Hola, bona vesprada. Avui vinc a dur-vos un vídeo molt especial. Venim d'una etapa de pausa i de stand-by on moltes persones han iniciat idees o projectes nous. Ha hagut com un boom de creativitat que moltes vegades sí que s'ha materialitzat en projectes que s'han iniciat o idees que estan duent-se a terme, però en moltes altres ocasions aquestes idees o projectes s'han quedat pel camí. En este vídeo anem a parlar del que seria un projecte i d'eixes primeres variables, tant internes com externes, a nivell psicològic, que hem de tindre en compte per a que el nostre projecte pugui tindre possibilitats d'eixir endavant. Vull deixar clar que no anem a centrar-nos ni en una perspectiva empresarial ni en una perspectiva de màrqueting, exclusivament psicològica. També dir-vos que este vídeo es quedaria molt llarg perquè són molts factors els que vull canalitzar i que van a ser d'interès i el dividiré en 3 vídeos distints. També vull que vegeu el vídeo fins al final perquè vos tinc preparada una sorpresa especial. Vaig a dur un top 5 d'amics que han iniciat i han acabat un projecte, l'han dut a terme i l'han llançat. Avui em centraré sobretot en projectes literaris i musicals. No se ho perdeu. Comencem. Què és un projecte? Un projecte pot ser una activitat, pot ser un negoci, una idea, depèn de la persona que l'ha tingut i que la va dur a terme, este projecte. Hi ha que tindre presents que hi ha diverses etapes. La primera seria, evidentment, tindre una idea, després fer una avaluació inicial, una planificació, una posada en marxa i una avaluació final. Tot es pot considerar un projecte? No. Què ens ha d'aportar un projecte? Un projecte ens ha de portar o satisfacció personal, o guanyar diners, o un creixement social, un benestar psicològic o emocional, perquè, per exemple, si no, qualsevol cosa diària podria ser un projecte. Per exemple, si jo tinc de dur el cotxe a l'ITB a la setmana següent o al mes que ve, jo he de fer una planificació, he d'agafar hora, després he de fer una avaluació inicial, de dir, veuré com està l'estat del cotxe, dur-lo a un taller per veure si passa a la ITB o no la passarà. Després una posada en marxa on jo vaig i passe el cotxe i una avaluació final, que és si el cotxe ha passat a la ITB o no l'ha passat. Però això no seria més que res una tasca quotidiana i no ho considerem un projecte, perquè no ens aporta ninguna de les coses que hem dit abans. El primer pas sempre és la idea. Tal vegada aquesta idea ens vinga quan ja estem al llit, a punt de dormir, i sí que seria convenient anotar-la en algun lloc o deixar constància d'aquesta idea per a que no se'n vagi per sempre. Després de tindre la idea, sempre és convenient donar-li nom. Per què? Perquè el fet de donar-li nom es va ajudar a materialitzar aquesta idea. A nosaltres vegem que és real, que va guanyant forma i ens pugui identificar més amb ella. Un segon pas seria pensar què vols aconseguir amb aquesta idea. Ja anar definint un projecte, de cap a on aniria destinat. Sempre intentar marcar uns terminis que siguin curts, mai a llarg termini perquè és més fàcil que la idea se vagi difuminant. Un tercer pas podria ser definir cap on va el teu projecte. Un següent pas podria ser el d'analitzar el mercat. Així entraríem en un concepte que vaig a deixar per a un darrer vídeo, però que anem a matisar així un poquet, que seria fer un anàlisi d'AFO. No un anàlisi d'AFO empresarial, sinó un anàlisi d'AFO personal, de les nostres debilitats, de les nostres amenaces, de les oportunitats i de les fortaleses. El nostre pitjor enemic és la procrastinació, l'anar ajornant les coses. Així no tenim una urgència. Moltes vegades, quan estem a la universitat o estem en una feina, tenim la urgència de presentar un treball o un projecte. Així, la procrastinació normalment fuig, perquè sí que tenim una urgència i tenim un límit temporal. En aquest cas, que volem iniciar una idea personal o un projecte personal, la procrastinació farà acte de presència, perquè no n'hi ha una urgència. Aleshores, l'anar ajornant les coses pot ser un dels nostres pitjors enemics. Per últim, el que vull dir també en aquest és que hem de tindre present que iniciar un projecte no és una tasca fàcil. El mantenir una idea fins al final i anar materialitzant-la requereix constància i requereix dedicació. Per això avui vos vaig a dur este top especial que vos havia dit de gent que sí que ha iniciat un projecte i l'ha dut a terme. Anem a començar amb ell. Comencem amb el top 5. Mira, tetes, no vos agraden les cançons de trap simplones, repetint la mateixa paraula una i altra volta? Almenys que la paraula tinga fonament i substància, saps?
Taronja, mal parlat. L'Illuminati! Un dia m'ha vellit suc de taronja. Que bona és la taronja. M'arrima al súper a comprar-me les taronges. A euro el quilo de taronja. Al senyor Retot li agrada la monja. A mi m'agrada la taronja. Bevent el suquet com una esponja. Bé, què vos ha paregut aquest fragment de cançó? Vos convido a escoltar-la sencera i a aconseguir l'àlbum. Està en totes les plataformes digitals. I dir-vos que pertany al grup Malparlat, de l'àlbum Poèticament Incorrecte, i jo vaig a centrar-me en parlar sobretot d'Alfons el Blu, que és un famós raper castellonenc que es podria dir que va ser pioner en el que és el rap en valencià. Ha anat madurant les lletres a poc, de les primeres cançons que pots escoltar fins ara es nota una evolució enorme. Jo he tingut la sort de conèixer-lo fa relativament poc i puc entendre aquesta evolució, perquè és una persona que té una inquietud cultural brutal. És una persona molt carismàtica, vos recomane seguir-lo en xarxes socials i aconseguir aquest àlbum, perquè val la pena. Totes les cançons són boníssimes. Una calle desierta, un balcón cautivo y mis sueños en una botella vacía. Derramo litros de cerveza sobre mis manantiales, cristalinas aguas de lágrimas perdidas. Siento que la televisión me grita y aún así no le presto atención. Bé, què vos ha paregut el número 4? Tinc quasi l'honor de tindre també el seu llibre d'Enrique Morte, o Quique Morte. És una persona en la que compartim una afició també en comú i és una persona que vaig conèixer fa uns anys. És també una persona excel·lent i vam estar parlant fa poc. Em va dir les motivacions que li han dut a escriure el llibre, em va confessar que va passar una mala etapa i que va aconseguir canalitzar tota aquesta energia a través de la poesia i va plasmar aquest llibre. Com li he dit a ell, em sembla que en molts moments les seues poesies transcendeixen el llenguatge, arriben allí on el llenguatge no arriba i et fan sentir o et fan identificar-te amb el que ell descriu, amb el poema, d'una forma sincerament magnífica. Sé que és un primer llibre i sempre les coses estan per polir perquè és un projecte inicial, però he de confessar que a mi personalment m'ha agradat molt. També vos convide a adquirir el llibre. Així està l'editorial, també vos la ficaré a la descripció, però jo volia centrar-me sobretot amb ell. Així que el dit, vos convide també a seguir a este gran autor que es diu Quique Morte. Què vos ha semblat el número 3? Es tracta d'Ofèlia, amb el seu àlbum Abisme Infinit. He de confessar que tinc una especial predilecció per aquest àlbum perquè és de l'estil musical del folk metal, del qual sempre he tingut especial interès. M'ha transmet sensacions paregudes a quan escoltava Within Temptation o Evanescence i sé que el número 5 del llistat també comparteix aquesta sensació amb mi. De fet, és un àlbum que també està entre els seus favorits. D'aquest grup a qui conec és a Carla Fos, amb qui vaig tindre el privilegi de treballar ja fa molts anys en la nostra etapa d'estudiants i tinc molts bons records. En especial un, que era un dia que allí en la feina teníem una pantalla amb una Play connectada i un dia li connectarem uns micros i jugarem al SingStar, que és un joc de música, i de fet li vaig guanyar. Li vaig guanyar i queda pendent una revanxa que algun dia li concediré, o tal vegada no. Hola, soy Francesc Barberá, autor de un libro de microrelatos muy breve, editado por Unaria Ediciones e ilustrado por Ricky Blanco, que se titula El hombre que cabía en la palma de su mano, y estoy pensando que os voy a dejar con él. Hola amigos, soy el hombre que cabía en la palma de su mano y os voy a leer unos microrelatos. Honor patrio. El capitán fue condecorado con la medalla de honor. Había dado la vida de todos sus soldados por la patria. Divertit el número 2, Es tracta de Francesc Barberà, el rei del microrelat.
Per què el rei del microrelat? Perquè pràcticament ha guanyat tots els concursos de microrelats als que s'ha presentat i a sol l'ha dut a escriure el seu propi llibre, El hombre que cabia en la palma de su mano. A les seues xarxes socials i al seu web tindreu tota la informació de com aconseguir-lo. Vos el recomano especialment perquè me resulta increïble que una persona amb tan poques paraules puga transmetre tant. És una persona que he tingut la sort de compartir amb ell tota la primària perquè anarem junts a classe, que no vos el recomano solament perquè el conega, sinó perquè realment m'agrada molt aquest llibre i la seva forma d'escriure. Quan obri els ulls al ritme del despertador, a París mon pare en alicates i caixons, alçat ja fill meu que mon any em vull acollir. Fem un carajillo de canvi al nord de Pulpís, ja plegant el cambones com cau una rosa que neteja els arbres d'on pengen les varietats. Al número 1 teníem a Pantanà. Pantanà és un grup de música d'Algemesí, és un grup de música rock, com heu escoltat. Tinc ací un dels seus directes. És un grup molt actiu, sobretot en Facebook, on té molts seguidors, més de 1.000, al Japó. D'ací d'aquest grup, a qui conec en particular és a Juan Roig, que és el compositor tant instrumental com de les seues lletres i també és el guitarrista. És una persona, sense desmereixer els altres, és una persona excepcional, sincerament és una de les millors persones que conec i no sols vos recomano l'àlbum ja no per això, sinó perquè realment m'agrada molt. N'hi ha una cançó en particular, El roc del collidor, que m'agrada moltíssim. Juanvi, totes les seues lletres les basa en temes relacionats en el nostre voltant. Ell és molt aficionat a tot el que significa el valencià i tota la cultura valenciana i ho demostra en cada cançó i ho demostra quan parles amb ell. També és molt aficionat al truc i ell i jo compartim també aquesta afició. Quan quedem solem jugar al truc, encara que li he guanyat sempre tenim pendent d'aquesta revenja per a que me pugui guanyar almenys una vegada, però de moment no ho ha aconseguit. També hi ha una altra persona que va molt amb ells. De tant en tant li deixen un micro per a que pugui cantar alguna cançó, que es diu Alfredo. Al final li l'han tingut que donar el micro perquè feia molt pesat, per el que m'han dit. Però ahí està també Alfredo, també deixaré el seu enllaç a les seues xarxes socials perquè també és una gran persona. Fins ací el vídeo d'avui. Dir-vos que si podeu li doneu m'agrada al vídeo, m'agradaria que tinguera este vídeo en especial prou de recolzament. Si no esteu subscrits, subscriviu-vos i matisar que no vos he recomanat aquests projectes perquè puguen necessitar recomanacions. Són projectes ja fets i consolidats. Vos els he dut perquè són projectes que m'agraden, considero que són bons, no perquè es conega a gent que els integren, sinó perquè realment ho pense. I vos els he dut com a exemple per a vosaltres, com a recomanacions per a vosaltres, per a que vegeu projectes que partiren d'una idea, s'han anat materialitzant i han vist la llum. Així que espero que vos hagi agradat i ens veiem en el pròxim. Salutacions! Llop de caputxeta, lleva't la careta, mostra deixa en pau a la meua xiqueta. Bruixes i gegants i de més encanteris, allunyeu-vos d'ella i els vostres misteris. Somnis plàcids que vindran si denúncies en fas gran. Crida ben fort i creu